Doncs sí que va haver un canvi d'actitud, perquè primerament jo com volia anar-me'n fora del País Valencià a estudiar, a treballar, el que siga, doncs pensava que el valencià no m'era útil, eixa mania que en tenim de mesurar les coses per la seva utilitat i donar-los eixa importància, però no sé, quan vaig conèixer a molta més gent que defensava els mateixos ideals que jo, que en tenia la mateixa ideologia i quan vaig adonar-me de que la nostra llengua forma part de nosaltres i que s'ha de preservar i que no hem de tindre por a parlar la llengua, doncs ahir va ser el meu canvi d'actitud. Si he tingut un canvi d'actitud cap a la llengua, pues suposo que sí, perquè vinc d'una família de murcians i madrilenys, així que no he tingut ningú contacte de base amb l'idioma. Ha vingut principalment dels amics i de la curiositat i l'afecte cap a la cultura popular alicantina.